Serveis Socials. Moltes gràcies. El darrer dia 9 de juny, la síndic de Greuges instava a la Conselleria a ampliar de forma imminent i urgent les beques de menjador també per als mesos escolars de juny i setembre. La síndic es sumava així a les queixes de la defensora del poble que també urgia a que s'ampliara el període de beques de menjador i que aquest abastara tot el curs escolar. Fa escassament una setmana, així al plenari, aprovàvem per unanimitat unes beques de menjador municipal subsidiàries a les de Conselleria d'Educació, unes beques que ens permetran seguir pensant en les persones primer, però tot i així, la tasca a la qual es compromet aquest Ajuntament és la de complementar el llistat d'alumnes de l'entitat supramunicipal per evitar que els xiquets i xiquetes de Vila-real que ho necessiten no tinguin assegurada la beca de menjador. Per això, perquè les persones són el primer, des de Serveis Socials creiem més que necessari que les recomanacions de la síndic de Greuges siguin tingudes en compte de forma imminent i almenys durant el proper mes de setembre els xiquets i xiquetes que així ho necessiten puguen tenir garantida una assistència encara que mínima mitjançant una beca de menjador. Als Serveis Socials Municipals treballem per a que les famílies, i especialment les famílies amb xiquets, siguin prioritàries i tinguin una assistència social bàsica, sobretot els mesos en els quals manca el menjador escolar. Així, a banda de seguir comptant amb un menjador gratuït per als que així ho necessiten gràcies a la plec d'estiu, també reforcem el programa d'alimentació necessària mitjançant vals a les famílies que són repartides per les entitats socials, així com també un reforç en l'atenció i acompanyament a les famílies i, per descomptat, la tercera edició del Promou, una escola d'estiu en juliol i agost específica i sota el control de serveis municipals. Pensem que aquesta demanda, tant de beques per un preu total, que és la pròpia Conselleria qui regula el preu, com d'una ampliació al total dels mesos escolars, són bàsiques i necessàries per lluitar contra la pobresa infantil de Vila-real. Hem de recordar que en data 3 de novembre del 2011 i també com a proposta de la regidora de Serveis Socials portàvem a aquest plenari una proposició per ampliar les beques de menjador per part de Conselleria també a infantil, atès que aleshores les beques no cobrien els cursos de 3, 4 i 5 anys. I malauradament el PP de Vila-real no va votar a favor, arguint que la realitat no s'ajustava a la nostra demanda d'incrementar les beques i continuava el senyor Folgado en aquell dia tirant-li la culpa, com ja ens té habituats, al senyor Zapatero, que mai ha governat la Generalitat. El que sí que hi ha avui, aleshores, és fam, plans de conselleria que no arriben i una realitat que el PP va negar. Poc després d'aquest ple, la conselleria fou qui, davant de peticions com la nostra, ampliar les beques també a infantil. En aquests moments, i conscients de que el que demanem és més que necessari i afecta directament al desenvolupament de molts xiquets i xiquetes que malauradament necessiten d'aquesta beca per a la seva supervivència, demanem avui que Conselleria d'Educació s'adapte a les realitats socials que estem vivint, així com també legisle per a les persones i en especial per als més menuts. Moltes gràcies.